Soc Rubén Torres i corro en la divisió Carcross i això, i estic aquí per córrer una miqueta. Jo faig el campionat de València, però sempre va bé fer carreretes. Escolta'm, això de córrer en un circuit de fang i pols, quina gràcia té? Home, gràcia no molta quan són els de davant els que te tiren el fang i la pols, però bueno, és divertit, dins de lo que cap. Què esperes fer avui aquí? Ai, pols. Mentre s'acabe, jo content. Acaba la carrera. No trenca el cotxe. És divertit, això? Sí, això és molt divertit, diguéssim. També al ser en terra n'hi ha molt d'espectacles, se'n van els cotxes i això, i la veritat és que és divertit tant pel pilot com pel públic. Una persona que no sap què és això, per què li recomanaries que corregués això? Per això mateix, per la diversió. En asfalt, el que són motius econòmics, són bastant més car, i l'autocross, pues, així és cara a l'aficionat, cara a un primer contacte en la competició, pues, és el millor.